Jo veig el procés de migració com una cosa, de fet, del tot positiu per l'experiència que he tingut a Londres. O sigui, bàsicament jo he vist Anglaterra convertir-se des d'un país bastant monocultural i una mica avorrit, que seria l'Anglaterra en què vaig néixer a finals dels anys 50, en una cosa culturalment i socialment molt més interessant gràcies a la immigració. I estic veient al meu parer el mateix procés aquí a Catalunya, per exemple. Pel que fa al Candel, el que és interessant dels seus llibres socials sobre els nous catalans, etc., la nova pobresa, és que era un observador absolutament sense prejudicis, que treia les seves conclusions sobre tot el que li estava passant al voltant, sense tenir manies d'aquest tipus. I això em sembla com una mena de model que es pot seguir. Observem el que està passant amb aquesta mirada tan càndida i poc esbiaixada que ell tenia. Home, en el meu cas particular i personal, la migració des d'Anglaterra cap a Catalunya, que era conscient, és a dir, sabia, no venia de vacances, o sigui, sabia que m'estava traslladant d'un país dit Anglaterra a un país dit Catalunya, això ho tenia clar ja el 84. Per a mi, diguem, és el punt d'inflexió, un d'ells, però segurament el més important en la meva vida. Vull dir, no puc imaginar la meva vida sense haver-ne viscut els últims 28 anys aquí a Catalunya. I m'ha canviat el punt de vista sobre gairebé tot, sobre el meu propi país, perquè he començat a mirar Escòcia, el país de Gal·les, amb uns altres ulls. Els londinencs de vegades no som gaire, diguem, amistosos o amables, de vegades envers els escocesos o els gal·lesos, però també sobre tot el món. Vull dir, començo, gràcies a l'experiència catalana, començo a apreciar, he començat a apreciar molt més les diferències que hi ha entre les persones. O sigui, quan vaig a qualsevol país, veig, bueno, aquests parlen un idioma aquí, una altra cosa aquí, per tant, alguna diferència hi ha d'haver. O sigui, matiso molt més també quan viatjo i tal. Vaja, això entre moltes altres coses que aquesta experiència m'ha ensenyat. És que jo diria, aquesta frase que va encunyar el Candel, de fet, és la clau de l'experiència catalana, és el que fa que aquest racó d'Europa sigui únic a tot el continent, o si més no a tota la Unió Europea, perquè ell va entendre que podem tenir la nostra identitat i ha de ser inclusiva a la vegada, és a dir, ha de tenir, com es diu en anglès, inputs, de tota la gent qui visqui. Això només pot ser una cosa positiva, sempre que no anul·lem la identitat d'aquí, que tampoc és la proposta ni molt menys. Per tant, aquesta idea de que qui és català és qui, si es vol, en la frase famosa, qui viu i treballa i qui vol ser, és una cosa extraordinària. Vull dir, deu ser l'únic país del món que es vol independentitzar donant passaports a absolutament tothom que visqui a Catalunya, vinguin d'on vinguin. Això va en contra de tota la tendència actual europea. Per tant, el Candel era gairebé un profeta en aquest sentit.